La cursa del Besòs i el Maresme té la continuïtat garantida gràcies a la implicació que ha tingut el districte de Sant Martí en trobar un nou gestor per a l'esdeveniment. El SEM Maresme passa a formar part de l'organització i el barri no perdrà així un dels actes amb més repercussió de la festa major. I no només no la perdrà, sinó que sumarà noves activitats familiars. Activitats obertes a tothom que participi, infantils, amb temes de manualitats, de tallers, de maquillatge, de diferents coses, així com una masterclass oberta a tothom just davant del centre esportiu. Serà en aquest emplaçament, ubicat al carrer de Pallars, el dia 10 de juny. La idea és fomentar l'esport per fer salut. Fer activitat física amb objectius de salut, no? D'un manteniment, d'una prevenció o fins i tot per acompanyar algun tipus de disfuncions cròniques que tenen molta població. La cursa té la participació d'entitats i associacions de veïns i joves de la zona, a més de l'Ajuntament.